Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went a distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. Eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Rising up to the challenge of a rival. And the last known survivor stalks his prey in the night. And he's watching us all in the eye of the tiger. No, baraja, dice el área, baraja, gol. En 3 años conseguir 2 ligas y una Copa UEFA, pues realmente está al alcance de muy pocos equipos, ¿no? En la cabeza lo tenía todo muy claro. En el momento en el que la paro con el pecho, la intento bajar con la rodilla. Al ver que vienen los defensas, la tiro por arriba y finalizo con la izquierda. Si no se suspende el partido por aquello, yo estoy convencido de que ganábamos la Copa del Rey. Atrevisquen-se a dir en veu alta què és el València. El València és la càlida mà d'un pare que porta el seu fill a Mestalla, la diversió dels jocs dels genis, el reconeixement a la història dels que lluitaren sense parar, l'abraçada al company de cadira davant el dolor de la derrota, l'admiració a la jugada impossible, la camaraderia dels amics del valor, la fortalesa d'una afició cosida per un sentiment. Fer teues les jugades que es passegen pel cel, els guants que dibuixen parades passionals, la tribu recreant les gestes dels déus de la pilota, els enganys en la derrota amb túnels màgics, les llàgrimes dels rats penats campions, l'ànima dels valencianistes de tots els temps, la història de l'escut més volgut del món. 90 anys d'una vida de futbol que tots nosaltres farem eterna. València, Club de Futbol. Només volien córrer darrere de la pilota i fer gol com a homenatge a l'escut que defenien. Estos eren els primers valencianistes, semiclandestins, amb boina, plens de terra, amb camisa, amb il·lusió. El Deportivo Espanyol es va apagar amb la mort en un partit del seu jugador Lluís Bonora, però Gonzalo Medina i Octavio Milego recuperaren el seu esperit i donaren vida 3 mesos després al València Futbol Club. Llançaren una moneda a l'aire el 19 de març de 1919 al bar Torino per a elegir president. Guanyà Milego. Vamos a hacer otra vez un club para reunirnos, ya que nos reunimos aquí, para reunirnos y formar un nuevo club que lleve el nombre del Valencia Club de Fútbol. Y efectivamente, así se hizo. Gonzalo Medina va destinar els diners de la seua boda al camp d'Algirós, que s'inaugurà davant el Castàlia. Els primers herois foren Montes i Cubells. El València va créixer i canviar de terreny de joc. Va néixer Mestalla. Se inauguró el 20 de mayo de 1923, jugando un partido contra el Levante, que venció a Valencia por 1-0. I en 1931 arribà el gran ascens a primera, estar entre els grans. Nosotros perdimos en Gijón, pero al enterarnos de que Atlético Madrid había perdido en Castellón, nos proclamamos campeones de ascenso a la primera división. El València debutà en primera el 22 de novembre a Sarrià amb un 3-0. I en la segona jornada, ja a Mestalla, es va imposar 5-1 al Reial Unión.
Comença l'era de Luis Casanova i el València és campió d'Espanya per primera vegada en la seva història. Álvaro, Juan Ramón, Amadeo, Asensi alçaven els braços. Eren campions de Copa. Amb 2 gols de Mundo, màxim golejador en la història del València, i este últim d'Asensi, el València alça la Copa en la final del 41. Era la primera gesta d'un equip capitanejat per la llegendària davantera elèctrica. Epi, Amadeo, Mundo, Asensi i Gorostiza foren els herois d'una generació de valencianistes que van guanyar 5 títols en la dècada dels 40. El València incorporà un porter que tocà el cel, Ignacio Eizaguirre. La afición que he tenido yo me hacía en la playa, me hacía mis paradas, mis estiradas sin balón, de la obsesión de jugar de portero. O sea, he realizado por esta afición sacrificios que los hombres normalmente en su vida normal no los hacen. Comfortable as you are, you count the days. But if I wanted silence, I would whisper. And if I wanted loneliness, I'd choose to go. And if I like rejection, I'd audition. And if I didn't love you, you would know. And why can't you just hold me? Esta temporada del 42 marcó un hito en la historia del Valencia, puesto que 5 jornadas antes de terminarla éramos campeones de Liga ya. Un triomf per 2-1 davant l'Espanyol a Mestalla el feu campió de Lliga. El València campió es va reforçar amb futbolistes com Pasiguito i reeditat 2 temporades després el campionat en les seues bodes de plata. Cubells va dirigir una aplanadora. El seu equip marcà en tots els partits. Fou líder 22 jornades consecutives. Mundo va repetir com a màxim golejador. I Eizaguirre era una assegurança davall els pals. En la campanya 46-47, amb Passarín com a tècnic, arribà a la tercera lliga. Fou la primera temporada d'un jove de Sueca, Tonico Puigades, que va fer història. Mundo alça la segona copa en la història del valencianisme. El 29 de maig del 1949, a Chamartín, amb jugadors com Puigades o Pasiguito i un magistral gol d'Epi, el València va sumar el seu 5º títol nacional. 40-41 al 50 fuimos 2 veces campeones de Copa y 3 de Liga. O sea, en 10 años, ¿no? El honor de un chico suecano es jugar en el Valencia. Además se me quería pagarme el triple. Pero yo digo, no, yo prefiero quedarme en el Valencia, en mi Valencia.